El 2019 ha estat un any ple de projectes, activitats i discurs crítics impulsats per les associacions, entitats i col·lectius juvenils de la ciutat. Com amb una imatge val més que 1000 paraules, des del Consell de la Joventut de Barcelona hem pensat que millor fèiem un videoresum. Aquest any hem elaborat nous recursos per respondre als dubtes de les entitats i de les persones joves de la ciutat. Amb drogues, la guia que agrairàs el dia següent, per exemple, hem intentat donar alguns consells pràctics a joves per reduir i prevenir els riscos del consum d'alcohol, tabac i altres substàncies. El plegable Esplais i Caus de Barcelona recull els contactes de totes les federacions d'educació en el lleure i, a més, es complementa amb una web on les famílies i joves poden investigar quin esplai o cau els queda més a prop. I si volen saber com arribar al cau més proper sense contaminar, Barcelona és bona, però a peu millora. Un mapa ciclable i peatonal de la ciutat per calcular quan triguem desplaçant-nos amb les cames. Fem salut i fem ciutat! Des del CRAG hem llançat un munt de noves infografies per explicar a les entitats, entre altres coses, com obtenir el certificat de delictes de naturalesa sexual necessari per treballar amb menors, la fiscalitat de les associacions o com concórrer a les subvencions municipals amb la nostra entitat o associació. Recordeu que podeu trobar tots aquests recursos al web i al rebedor del CRAG. El febrer té cada any una mateixa protagonista, l'Aleri Jove, la festa major juvenil i associativa de la ciutat que el 2019 celebrava la seva 6ª edició. Les joves van organitzar un any més un espai d'oci i cultura i també molta pedagogia i aprenentatge gràcies a les activitats organitzades per les entitats i associacions juvenils de la ciutat. Al març del 2019 van pagar-li una volta a la pedagogia sexoafectiva amb porno. Un acte on les associacions i entitats que treballem amb nens i nenes reflexionàrem plegades sobre l'educació afectivo-sexual que rep la canalla i com, des de l'educació en el lleure i l'associacionisme, podem millorar i acompanyar en aquesta etapa essencial del creixement que moltes vegades es converteix en un tabú. A l'abril vam calfar motors per la campanya electoral a Barcelona, tot comptant amb les candidates joves de cada partit polític amb representació al ple municipal. Sota l'eslògan «Les joves no voten», les candidates es van explicar per què s'hi voten i és important fer-ho. La campanya va culminar amb un debat electoral a plaça Universitat que va ser tot un èxit d'assistència. Contra la violència, purpurina! La nostra tradicional Setmana de la Diversitat Afectivo-Sexual i de Gènere va centrar-se aquest any en les estratègies de supervivència del col·lectiu LGBTI, a l'opressió i violència que pateix. Tot comptant amb una ruta guiada per la memòria històrica del col·lectiu, la projecció del documental Lesbofòbia i, per suposat, manifestant-nos i fent nostres als carrers. A l'octubre vam parlar molt sobre un dels grans problemes de les joves a Barcelona, l'habitatge. Així, vam muntar un cicle de xerrades, crítiques sobre el lloguer, l'ocupació, l'espai públic i l'urbanisme amb visió feminista. Un projecte que es va complementar amb l'acompanyament que el CJB ofereix a les entitats per trobar un local en règim de masoveria urbana. Contra les violències masclistes, tot es una veu. Aquest 25 de novembre del CJB vam voler promocionar relatives positives i referents femenins de la ciutat entre les joves. Per això, vam fer una campanya promovent dones com la Neus Català, la Chunga, la Maria Pepa Colomer o la Irene Polo. Què saps sobre la PrEP i la serofòbia? L'odi i la discriminació cap a persones seropositives està, malauradament, molt estès entre els joves. Per aquest motiu, vam organitzar les xerrades Parlem sobre VIH, on preteníem acostar la joventut a les experiències de persones que conviuen amb el VIH o la SIDA i els avenços mèdics en aquesta infecció. Aquest 2019, el Centre de Recursos per les Associacions Juvenils ha estrenat un recurs estrella, la Caraja d'Eines. Un conjunt de fitxes tècniques i recursos per facilitar la gestió diària de les entitats juvenils i les seves activitats i projectes. Cal destacar també les formacions gratuïtes per a entitats, que aquest any han superat les 70 hores, tot tractant temes diversos com ara el disseny, gestió i avaluació dels projectes,
o com abordem les tasques de cures o fent front a les violències dins l'entitat. A més, hem continuat gestionant els terrenys d'acampada Can Girona, que al 2019 han comptat amb 1.044 persones allotjades. I per últim, ens hem trobat amb els nostres germans grans de Torre Josana per compartir bones pràctiques i millorar plegades. Aquest 2019, l'Espai Jove La Fontana ha complert la seva primera dècada a la ciutat i per celebrar aquests 10 anys hem decidit renovar i rebatejar les sales amb un concurs per decidir els nous noms. Als serveis que hostatgem a la casa s'ha afegit Joves Jo Més, una prestació que ajuda els joves a trobar una ocupació, formar-se o emprendre. La nostra terrassa s'ha omplert de verd amb un hort gestionat per associacions de Gràcia i, a més, hem continuat alegrant el barri amb un cicle de cantautores a la plaça i l'hem fet patir amb una intensa nit de survival zombie. Gràcia, Zona Zero. Al punt Infojove de Gràcia hem fet molta feina aquest 2019 en l'àmbit de l'ocupació de les joves. A més de les assessories habituals, hem ofert acompanyament a l'hora de fer un currículum vitae i hem ajudat a descobrir què estudiar després de l'ESO. A més, hem continuat oferint els tallers del nostre catàleg a instituts i hem enfortit el nostre treball en xarxa amb la CEDETA, el CJAS, els punts GIP i altres serveis i equipaments del districte. I fins aquí el nostre resum. Per això no és ni de lluny tot el que hem fet. Podeu consultar totes les línies i memòries al nostre web. Madre mía, CJB, bájale!